Degoll de Gom estrena Escaramuix, un nou espectacle musical gestat a Catalunya. Degoll de Gom, fundada el 1974 pel poeta i director Joan Oller, ha estrenat 28 espectacles, reposant-ne 4 d'ells al llarg de la seva història, i ha fet 5 sèries de televisió. Actualment, liderada per Joan Lluís Bozzo, Ana Rosa Sisquella i Miquel Pariel, són, sens dubte, una de les pàgines importants del teatre cantat a Catalunya. Per parlar d'Escaramuix, del teatre musical i de Degoll de Gom, tenim avui amb nosaltres a Joan Lluís Bozzo, al qual li agraïm molt especialment que sigui el primer dels nostres entrevistats. Moltes gràcies, Joan Lluís. De res, encantat de la vida. Doncs mira, comencem. Com molt bé es deia a Flor de nit, d'una vida no es pot fer un resum breu. Però intentarem fer un resum de 42 anys de la història del Degoll de Gom. Del 30 d'abril del 1974, que es va estrenar el Yo era un tonto y lo que he visto me ha hecho dos tontos, fins a Escaramuix ha plogut molt. I ha canviat moltes coses al teatre i al món. Una de les coses que va canviar va ser el no hablar en clase, que al cap de 5 mesos de la seva estrena, del repartiment original només quedava una persona molt enyorada per tots nosaltres, que era el Pepe Rubianes. El Pepe Rubianes, sí, és veritat. I va entrar Berti Tobias, Marta Ragona, Ana Rosa Sisquella, Miquel Pariel i Joan Lluís Bozzo. Finalment, sí, jo. Sí. Com va ser aquesta entrada de Degoll de Gom? Bé, perquè la companyia que ho havien estrenat no era una companyia professional, era una companyia de persones que tenien altres feines, tenien estudis, feien teatre perquè els agradava fer teatre i ho feien molt bé, però no havien plantejat de deixar-ho tot i anar-se'n de gira i tal. I aleshores es van trobar que No hablar en clase tenia un èxit molt gran i No hablar en clase el demanaven de tot arreu d'Espanya i es demanaven a fer gires i temporades a fora, i a Barcelona, i a València, i a Madrid. La gent ho va anar deixant i vàrem anar entrant persones que sí que ens volíem dedicar professionalment al teatre. Aleshores, jo en aquella època estava vinculat amb l'Anna Rosa, érem parella, ella ja havia entrat i aleshores va proposar que fos jo qui substituís en Josep Ramon, que s'anava a l'Emili. I així vaig entrar, l'any 78, l'1 de gener del 78, per substituir en Ramon, que estava a l'Emili. Per tant, diguem-ne que seria el primer pas a la professionalització de Degoll de Gom, el fet d'entrar... Sí, el No hablar en clase va representar, l'espectacle aquest va representar que la companyia hagués d'assumir que es professionalitzava, per tant es dedicava de forma exclusiva a fer teatre als seus membres, i per això van anar canviant tots, perquè les altres persones no tenien altres ocupacions. I era una època molt diferent de fer teatre a la que ens trobem avui en dia. Molt diferent de tot. Degoll de Gom potser aquí va patir també la censura, una cosa que ara potser sembla molt llunyana. Sí. L'any 1977 el text primer de No hablar en clase encara s'havia de passar per censura, encara s'havia de sotmetre a la lectura de censura, i en un principi el van tombar tot, el text, van dir que no, que era molt irreverent contra l'Església i contra la Falange i contra tot, i el van tombar. I aleshores els de Degoll de Gom, jo encara no hi era, van canviar-li el títol, van canviar el nom dels personatges i van tornar a enviar-lo. I aleshores va passar tot. De manera que ja pots imaginar-te quins eren els termes amb els que es treballava. Clar, era la censura amb quines normes regia, era una mena de loteria absurda, saps? Que si tocava, tocava, i si no tocava, no tocava, sí, no? Sí, ja et dic, això una vegada no va passar íntegrament, l'altra vegada va passar íntegrament. I entrem segurament en un pas ja cap al musical, que seria l'Antaviana, que encara era només cantada pel Cisa, que hi havia les gravacions. Què té l'Antaviana que tants anys després de la seva estrena encara estan, diguem-ne, forma part del col·lectiu imaginari d'una generació de Catalunya? Bueno, d'una generació que ara ja són grandets, perquè la gent jove ja no saben de què ens referim, però va ser el moment en què el teatre independent era un teatre molt militant, molt antifranquista, molt conscienciat, era un teatre molt de guerrilla, era un teatre que es plantejava sempre parlar de temes socials, de temes històrics, i posicionar-se sempre, no? I de cop Antaviana va sorgir com un espectacle que no parlava de termes directament polítics, ni feia
cap mena d'al·legat antifranquista ni res, no? I a part d'això doncs donava tot un color, donava una noció de màgia, de poesia, que feia molt temps que estava molt allunyat del teatre, que era molt combatiu, no? I això es va rebre doncs, com una gran alenada d'aire fresc, com un gran moment de relax visual, de poesia, i la veritat és que va tenir un èxit que ens va catapultar molt a tot Espanya, i a partir d'Antaviana vam ser coneguts, vam treballar molt. Evidentment partíem d'un material de base que eren els contes de Pere Calders per una banda i les cançons de Jaume Sisa, que eren un material molt valuós, no? I això va ser una mica, doncs, ho vam treballar molt, però també va ser un cop de fortuna que vam tenir. I has dit les cançons de Jaume Sisa, aquí va néixer un primer binomi que va durar 2 espectacles, l'Antaviana i la nit de Sant Joan. D'on surt aquest binomi, no? Del Jaume Sisa de Golldegom, com arriba a dir... Home, en aquest moment el Jaume Sisa estava molt a la boca de tothom. Era un cantant, en aquest moment feia poc que havia tret els seus grans discos, Qualsevol nit pot sortir el sol, i Galeta Galàctica, i tothom estava molt enamorat de la poètica, de la música del Sisa, i ens va semblar que lligava molt bé amb la poètica d'en Calders, i aleshores vam tenir aquesta idea, que va resultar després molt afortunada, perquè també tots dos van avenir-se molt bé, de treballar junts, no? Tots dos tenien una visió molt poètica de la quotidianitat, una manera de fer que l'absurd, el somni, el fantasiós s'integra de forma molt orgànica en el relat i casen molt bé, no? I això va ser, crec, una de les claus de l'èxit. I segurament el fet d'entendre's bé, no? Va posar un pas més, no? En el gènere, que era que la nit de Sant Joan, que és l'espectacle posterior, els actors ja cantaven, ja ballaven, ja començaven a fer totes les disciplines, no? del teatre musical, amb aquest homenatge a la revista, no? Que és una mica la nit de Sant Joan, no? Sí, a la nit de Sant Joan ja hi havia, en Sisa feia molt, interpretava bastants temes, ja hi havia música en directe, i els membres de la companyia ja volíem participar de la música, així com en Antaviana ningú de nosaltres no havia fet cap cançó. Nit de Sant Joan ja vam voler nosaltres també integrar-nos i participar del tema musical. Ha estat una evolució molt gradual, no? Molt lenta, molt poc prevista. I hi ha un gran pas, no sé si molts dels nostres espectadors coneixeran o han vist per edat Gloops, però, que és el 1983, estem parlant, però hi ha un gran pas a Gloops, crec jo, que és una escena que jo quan la vaig descobrir em va fascinar, que era l'escena de les feministes. És a dir, una escena que pràcticament s'enganxa amb una altra escena, que és la cançó del travestit, que són 15 minuts pràcticament totalment cantats, escrit pel Joan Vives. Diguem-ne, aquí ja és la primera consolidació del que havia de ser després. Jo sempre penso que aquesta escena pot marcar potser un abans i un després de dir això és el gènere del teatre musical a Catalunya. Tot l'espectacle ja vam prescindir d'un cantant solista que era el Sisa. N'he vist força versions, sí, vaig estar fa no gaire a Granollers, al Teatre de Ponent la van fer una gent de Cardedeu amb una versió magnífica i n'he vist força, de versions, sí. És una obra molt divertida, és una sàtira del món actual molt càustica, basada en uns còmics, en uns tebeos, d'un francès que ja és mort, Gerard Losia, que ens encantava. Crec que aquí també l'amistat amb en Joan Vives va ser ideal perquè ens va introduir molt en el món del teatre musical. Ell ja el coneixia molt, ell era molt aficionat al teatre musical, ell formava part, havíem uns quants bojos més, havien format l'Associació Catalana d'Amics del Teatre Musical, a Cata, o no sé com es deia, i eren uns quants que... Clar, era una època que no hi havia internet, era molt complicat tenir material, i aleshores ells havien recopilat gravacions, tenien cintes de vídeo,
i una mica ens va introduir en el món del musical americà i del musical anglès i de l'opereta, amb el qual nosaltres érem totalment desconeixedors. Clar. I aquí, després del grup, Joan Lluís Bozzo s'aparta una mica dels escenaris per passar ja a dirigir. Això és un altre símptoma de que Degoll de Gom va creixent i necessita, com l'Anna Rosa, que també deixa els escenaris per dedicar-se més a la producció. La companyia ja deixa de ser un col·lectiu, com era fins aquell moment, passa a ser una petita empresa. Sí, clar, es va evolucionant. I el Mikado també, ja en portem unes quantes, forma part d'aquest imaginari també col·lectiu d'una generació. Hi ha molta gent... El Mikado és un text que ens descobreix en Joan Vives, que nosaltres no en tenim ni idea. Nosaltres desconeixíem totalment l'existència de Gilbert i Sullivan, del binomi aquest tan famós en els països de parla anglesa, i aleshores nosaltres estàvem embrancats amb la idea de si fèiem una sarsuela, si fèiem una versió així transgressora i tal d'una sarsuela. I no acabàvem d'aclarir-nos. I aleshores en Vives ens va parlar de Gilbert i Sullivan, no els coneixíem, ell tenia una traducció del Mikado, ens ho va fer escoltar, vam veure que aquell espectacle l'havia fet gent de la talla del Groucho Marx, que era molt còmic, que era molt divertit, tenia una gravació molt bona d'un Mikado, no recordo però... I ens hi vam anar entusiasmant i d'aquí va sorgir que ja vam començar a buscar gent que cantés d'una forma molt més adequada, gent amb formació musical, amb formació de cant, amb formació vocal. Vam començar a crear la nostra idea de teatre musical amb el Mikado. Una orquestra en directe, va ser un grandíssim aprenentatge per nosaltres i també pel públic. Vam començar a fer escoltar a les escoles que venien, al públic que venia, a fer escoltar opereta i teatre musical en general. I abans deia que Joan Lluís Bozzo aquí s'aparta una mica dels escenaris, però no deixa l'actuació perquè, fent un salt en el temps, en les sèries de televisió es permet, suposo, el personatge és una mica per matar aquell cuc que tothom que hem pujat a dalt d'un escenari tenim? Per dir... No sé si està en allò de que jo tingui una pulsió interior de que vull fer-ho, sinó que en els moments de les sèries sempre ha semblat graciós i divertit que algun dels personatges l'incorporés jo, però tampoc és una cosa que jo digués és que necessito molt fer-ho, ni que tingués una mena de... sinó que semblava que la idea era graciosa i factible, doncs endavant. I arribem després al Mikado a un dels punts clímax del Degoll de Gom, que és el Mar i Cel. Segurament del Mar i Cel t'ho han preguntat tot, però a mi m'agradaria una cosa que va passar a mi i crec que a molta més gent, que és quan vau ser conscients que el Mar i Cel marcaria una futura generació de públic i, sobretot, d'actors de teatre musical. A la nit de l'estrena, la mateixa nit de l'estrena, ho vam veure molt clar, que allò era una diana. Sí, vam tenir una resposta la primera nit que ho vam representar en públic tan espectacular que crec que no l'oblidarem mai, no? I vam veure que allò connectava molt, que allò era inusual, no era freqüent tenir aquella resposta. Ja ho vam veure, de seguida ho vam veure. I com ho vau rebre des de dir, o encara avui en dia, quan us trobeu actors, potser els joves que estan ara aquí al costat de l'escenari assajant, de dir, jo vaig començar a iniciar-me a això gràcies a que els meus pares em van portar al Teatre Victòria a veure el Mar i Cel, no? Això suposo que també és una constant, no? Bueno, amb això veus molt de quina generació és la persona amb la qual estàs parlant, perquè hi ha qui et diu, jo em vaig aficionar perquè vaig venir a veure grups amb l'escola, o perquè amb els pares vam venir a veure Mikado, i els situes molt, diríem, de quina generació són. Efectivament, en Mar i Cel, de tots els espectacles que hem fet, és el que ha vist més nombre d'espectadors, per tant, és el que passa més sovint això, que ha decidit vocacions de gent que s'ha volgut dedicar al teatre musical, gent que s'ha aficionat no per actuar, però per anar-ne a veure sempre que ha pogut,
Va ser un espectacle per nosaltres molt decisiu i per el públic crec que també, vull dir, va obrir una porta, em sembla, aquest espectacle. Després del Maricel el va seguir Flor de nit, potser un espectacle no tan conegut pel gran públic, però que jo sempre l'he batejat com el musical de culte català. És a dir, se n'ha fet un concert teatralitzat, se n'ha fet una versió que ara es tornarà a estrenar de Flor de nit al cabaret. Diguem-ne, té totes el Flor de nit, té tots aquells elements del teatre musical català, del teatre musical americà, però portat a Catalunya. Sí, jo el veig molt poc americà, veig que té poca influència del musical americà. Va voler ser un gran homenatge al paral·lel d'entreguerres, no? El paral·lel d'entre, sobretot del 1929 a 1936, amb una forta càrrega política, sociològica. Potser va pecar una mica massa de musical excessivament documentalístic o excessivament ideològic, no? Però és que la veritat és que ens volíem allunyar dels espectacles de caire així kitsch, d'antologia del paral·lel o de nostàlgia de temps passats, o sigui, de nostàlgia frívola. Volíem fer una cosa molt més sociològica, molt més a través del paral·lel explicar la història de la ciutat, explicar la història de Catalunya, explicar la història del gran enfrontament que hi va haver aquí en el moment decisiu entre les idees d'extrema esquerra i els intel·lectuals noucentistes que eren el futur de Catalunya i va quedar tot frustrat pel cop d'estat militar. Era un muntatge que tenia moltes històries laterals, moltes subhistòries, moltes subtrames. Potser una mica masses, ara que m'ho miro de lluny potser s'hauria d'haver simplificat una mica, perquè era molt... es ramificava molt, saps? Potser resultava una mica difícil de seguir. També hi havia una gran escenografia, no? És a dir, les tires, cada escena era quasi bé cinematogràfic, no? Tenia molt de llenguatge cinematogràfic, sí, efectivament. Constantment es canviava de decorat, les cintes de l'escena de la passejada, per exemple, no? Sí, tant. Coses que també fins aleshores a casa nostra, a Catalunya, no s'havien vist. Ni s'han tornat a veure. Allò era una bogeria tècnicament, allò era una passada. Era molt complicat, era molt costós. Sí, va ser un espectacle molt treballat, molt car. Va agradar, però no va tenir l'èxit de Maricel. De tota manera, va complir una funció molt bona i, com tu deies al començament, doncs la gent amant del musical el recorden molt. És un musical molt recordat, aquest. Sí. I a partir d'aquí, diguem-ne que el de Goll de Gom és ja molt popular a tot Catalunya. A més, celebra el seu següent espectacle, les historietes, no? Historietes, un recull. Va ser un espectacle que es va fer perquè en Flor de nit es van perdre molts diners. De fet, en Flor de nit ens vam arruïnar. I aleshores ens va sorgir la possibilitat o la necessitat de fer un espectacle molt econòmic, amb retalls d'altres espectacles, amb vestuari aprofitat, gairebé sense escenografia, i que ens va salvar la vida, perquè va fer una quantitat de bolos extraordinària i a més va agradar molt, que era historietes, però un espectacle molt oportunista, era un espectacle per sortir del mal pas. Que també podia portar el coneixement de tota la trajectòria de Goll de Gom a una nova generació, que no havia pogut veure l'Antaviana. Clar, veien coses molt puntuals, perquè, clar, lògicament era una selecció de moments amb els quals podies o no estar-hi d'acord. O sigui, d'historietes en podríem fer moltes, perquè la selecció realment n'exclou unes cançons i unes escenes que també eren molt maques. Però no, l'espectacle aquest ens va salvar la vida. I a partir d'aquí, diguem-ne, s'ha fet molts binomis, Cole Porter, Dorothy Parker, el 95 amb el Tu i amor meu, el Cacau amb el Santiago Aucerón, la Parritxola amb de l'Offenbach, Mercè Rodoreda, els Pirates, que torna a ser un Gilbert O'Sullivan. Què fa decidir a de Goll de Gom treballar
o dir, ens embarquem en aquest projecte, la música, l'autor, el moment? Bueno, el primer punt és la idea, és tenir una idea de dir, treballem sobre aquest tema, sobre els contes d'Edgar Allan Poe, doncs ens agraden i ens agradaria transmetre aquesta... Sempre hem fet més aviat, hem estat a prop de la comèdia, de l'espectacle, doncs intentar transmetre un món així més de terror, més d'angoixa, més d'una poètica molt gòtica, no? Com era el Poe, amb una partitura que jo crec que qui la coneix se n'adona que és no és molt conegut, però la partitura és esplèndida, de l'Òscar Roig, és una passada aquella música. Va ser un espectacle que no va anar malament, però no va representar cap gran cosa, no? Vam anar tantejant, vam anar buscant, vam anar amb Pirates, amb un protagonista, el Carles Sabater, vam repetir Gilbert i Sullivan, va ser un espectacle que va funcionar extraordinàriament bé. Bé, hem anat sempre, doncs, nosaltres el que hem buscat és sobreviure i tenim un teatre juntament amb el Tricicle i mantenir aquest teatre ple i anar treballant. Tampoc no és que tingui molta filosofia. És una varietat també de dir, ens ve de gust i el moment. Sí, ens ve de gust alguna cosa més que venir-nos de gust, perquè ens podrien venir de gust coses molt peregrines, no? Que ens ve de gust i pensem que serà ben acollit i pensem que pot apel·lar a l'interès de molta... Perquè, clar, nosaltres necessitem públics molt amplis. Nosaltres no som una companyia oficial ni una companyia pública. Per tant, nosaltres un 90% ens mantenim de la taquilla, un 10% potser de la nostra despesa podria ser ajudes oficials, però el 90%, o potser més, depèn únicament de la taquilla. Això vol dir que hem de comptar molt amb què fem. No ens podem permetre de dir, mira, això a mi m'agrada molt i, escolta'm, ja és igual tu. Que vingui, que és una posició molt envejable, però que nosaltres no tenim. Nosaltres hem de pensar sempre en apel·lar a l'interès del màxim nombre de públic possible. I de l'abans que havies dit del Poe, el Poe va haver-hi fins i tot un canvi de teatre per la necessitat de l'obra, es va traslladar... Sí, perquè a més havíem agafat el Poliorama amb 3x3, que vam primer llogar el Victori, després el vam acabar comprant, i aleshores, després que la Generalitat, que havia instal·lat en el Flotats primer en el Poliorama abans, mentre es construïa el Nacional, quan ja el Nacional va estar construït, el Poliorama va quedar que la Generalitat el tenia llogat i el volia traspassar. I ens vam quedar nosaltres. I en el Poliorama, com molt bé deia, s'hi va escoltar una partitura fantàstica de l'Òscar Roig, però a més jo tinc la sensació que el llibret era del Joan Lluís Botzo i tinc la sensació que era un llibret, o que és un llibret, molt sincer, que el Joan Lluís Botzo tenia moltes ganes de fer, una aposta com, no sé si dir molt personal, he dit molt sincera, perquè era una cosa que no s'havia vist aquí i que hi havia un gran treball. Sí, jo crec que va ser un espectacle. Bé, és que nosaltres els espectacles els treballem a consciència. La cosa és que després agradin més, tinguin més èxit, surtin més bé o més malament. Però que els treballem molt a consciència. Nosaltres un espectacle, el temps mínim és un any d'entre que el pensem, l'escrivim i tot això, menys d'un any no ens surt. Poe va ser un espectacle molt treballat, molt cuidat, molt mimat. Va tenir una bona acollida, no va ser res de l'altre món, no va ser un musical que marqués massa res, no? Però en canvi va ser super treballat, meticulosament treballat, i crec que hi ha temes i escenes molt boniques. Un dia o altre potser es podria pensar en revisitar-lo, perquè potser no se li va fer del tot justícia. Sí, realment ja dic, l'orquestra que sonava espectacular, gravada... Si vam anar a Praga a gravar i tant, sí, era el plantejament inicial que volíem fer una cosa amb gran orquestra, el qual era completament impossible fer un musical amb 60 músics, oi? I aleshores ja vam plantejar-nos inicialment que faríem una gran orquestra que aniria gravada amb una veu en directe.
Potser això tampoc no va ser una decisió molt bona, potser, no sé. I dèiem de l'Òscar Roig, una magnífica partitura, però evidentment també hi ha hagut magnífiques partitures de l'Albert Guinovar, el Joan Vives, el Cisa, el Fons de Vilallonga, Santiago Cerón, els germans Ten, el pop-rock català. Quin músic li tocaria ara treballar amb Degoll de Gom? Hi ha algun músic que a vegades diguis, ostres, o surt molt del binomi de l'espectacle, del tipus de música? No, clar, és que el primer d'un espectacle és la idea. Sobre quina idea vols treballar? Aleshores la idea et condueix molt. La idea, dius, home, doncs vull treballar això sembla que seria molt bo fer-ho amb el Santiago Cerón, no? Quan ens plantegem treballar la immigració, el llatinoamericà, els ritmes de la salsa, veiem que és un tema que un compositor com Guinovar doncs, segurament li queda lluny, malgrat la seva innegable qualitat, i en canvi doncs, amb un compositor com Santiago Cerón li queda molt a prop. No? El primer és tenir la idea, no pots triar l'equip si no és en funció d'una idea que tens. I de pesos pesants, diguem-ne, el 2007, toca Sondheim. Stephen Sondheim. I tant, Boscos endins. Els Boscos endins. Sí, sí. És un repte sempre per un director enfrontar-se a un Sondheim? Sí, va ser complicadillo de muntar perquè és un espectacle molt complicat. És un espectacle amb moltíssimes escenes molt curtes, el qual et dificulta molt el muntatge. La partitura ja deixem-ho a part, perquè evidentment és una obra mestra innegable, indiscutible, no? Però de posada en escena és molt empipador i et força solucions que te les has de pensar molt, la geganta, la mort de la geganta, les mongeteres, tot això és... Ostres, són efectes que els has d'idear molt perquè no siguin efectes com babaus. Va ser un muntatge molt costós, molt difícil de fer. I va tenir una acollida per part del món del teatre musical molt bona, però clar, el món del teatre musical, que són 3.000 persones, 4, 5.000, direm els que van a veure la nit de musical. 3 dies, 5, 6.000 persones. Sí. Clar, als altres se'ls quedava una miqueta, se'ls feia una partitura una mica difícil, una història una mica embolicada, i també vam quedar així una miqueta, vam passar la maroma en aquest espectacle. Tot i que era un espectacle molt bonic, la escenografia era una preciositat, l'escenografia del John Berrondo era una meravella, i el vestuari de Mercè Paloma. Era un espectacle molt maco, molt maco. I cara als nous temps, les noves generacions, que estan segurament acostumats al jukebox, aquests productes molt ràpids, molt eficaços, possiblement les reposicions, Cop de Rock, Super 3, La Família Irreal, surten d'aquí, d'aquest nou ritme de buscar un nou públic del teatre musical català? Bueno, sorgeixen de punts diferents. El Cop de Rock sorgeix de la idea amb els germans Ten de fer un musical sobre el rock català, del qual són uns grans fans. Això és una cosa que d'aquí sorgeix Cop de Rock. La Família Real és una iniciativa de minoria absoluta que ens venen a buscar, perquè amb els personatges de la seva família real de Polònia volen fer un espectacle i ens posem i treballem junts. O sigui, que parteix d'una altra iniciativa, i el Super 3 som nosaltres que els hi proposem amb el Super 3. Faria un musical magnífic. Sí, cada un té la seva història particular. Doncs anem a Escaramuix. D'on surt la idea d'aquest nou espectacle que es presenta d'aquí res? Això va ser una idea d'Albert Guinovar. Ja fa anys, fa bastant temps. Ens ho va proposar a partir de la pel·lícula d'Escaramuix fer un musical. En aquell moment vam parar-hi una certa tensió, vam llegir la novel·la original, vam estar veient, i aleshores a la que ens començàvem una mica a interessar pel tema ja va sorgir que a Madrid l'estàvem preparant.
Què es trobaran els espectadors que vinguin a veure Escaramuix, si ho haguessin de definir? Un musical de capa i espasa. Un musical de capa i espasa, segurament amb un gran format de totes, Sí, que avui en dia a Catalunya i més en català costa de trobar-los. sí, n'hi podem dir gran format, sí. Gran format, música en directe, una bona colla d'actors i actrius en escena, superdecorat, sí, és gran format. Aquests temps es fa teatre de molt petit format. Sembla que l'empresa privada ha oblidat totalment el gran format per unes qüestions purament econòmiques. Es fan espectacles amb companyies molt reduïdes, 2, 3, 4 actors. Bueno, nosaltres anem una miqueta en aquest sentit contracorrent, però esperem que l'espectacularitat, l'interès de la música de l'Albert Guinovart, que és magnífica, perquè després de tants anys l'Albert està en un moment de gran maduresa, i tota la presentació global de l'espectacle, que pot ser prou interessant. I com sona la música d'Escaramuix? Home, és Guinovart, sens dubte, però és un Guinovart que fa 30 anys que va escriure Maricel. I és un home doncs, que ha aprofundit molt en el seu ofici i que ara doncs, és molt mestre del que fa i jo crec que és una música magnífica. Jo crec que és una música difícil d'executar, perquè Guinovart sempre fa això, que és una música difícil pels executants, però en canvi molt fàcil d'escoltar. Pels espectadors. Una obra de filigrana, no?, en aquest aspecte, a nivell interpretatiu. Sí, aquí una mica l'element novedós i espectacular serà l'esgrima. Efectivament, que fem lluites d'esgrima, portem ja... Hem col·laborat amb un dels especialistes més bons que hi ha en aquest país, que és un mestre d'esgrima que està a Madrid. I es veu també per les xarxes, per les imatges, que donen una companyia molt unida. Per tant, això sempre a vegades ajuda a acabar de garantir que l'engranatge acabi de funcionar, no? Sí, és una gent il·lusionada, jove, ja són la generació que ja han fet molt teatre musical, que tenen una formació teatral i musical molt alta i molt contents perquè doncs, hem trobat una gent que es cohesiona molt bé, que això és essencial en un espectacle, que es cohesionin, no? Que s'ajudin, que es positivitzin els uns amb els altres, no? I això ha estat, de moment, un gust de treballar amb ells. I abans d'acabar, fem sempre una bateria de preguntes ràpides. Molt bé. Quin va ser el primer espectacle musical que va veure o que recorda especialment Joan Lluís Botzo? Primer espectacle de teatre musical, Els Pastorets. Els Pastorets de petit a mi em fascinaven. Els Pastorets era com una opereta, revista, una barreja de gèneres que m'agradava. Si s'hagués de quedar amb alguna peça de teatre musical, alguna cançó, amb quina es quedaria? Sempre és una pregunta una mica traïdora, N'hi ha moltes, que hi ha moltes peces que m'agraden, però n'hi havia una de Flor de nit, El sud del paral·lel, que m'agrada molt. El sud del paral·lel. Hi havia el duet de Carme Cuesta i Carlos Gramaje, exacte. Sí. Un autor, si t'haguessis de dir un autor referent? Bernstein. Un record que sigui imborrable de teatre musical? La nit que vaig anar a veure, que feia molt poc temps que havien estrenat Els Miserables a Londres. I què és per Joan Lluís Botzo allò que només té el teatre musical? Que molts espectadors a vegades diuen és que ens agrada el gènere perquè té aquella cosa i que costa molt de definir. Perquè la música entra per una via sensorial, la sensorialitat, diríem. No entra per via intel·lectual, sinó per via sensorial. Aleshores, això és el que el fa molt emotiu, el teatre musical. Doncs moltes gràcies, Joan Lluís Botzo, per haver-nos obert les portes de l'assaig del Teatre Victòria i ens trobem aviat. Gràcies.